que va contra totes les normes ortogràfiques del món. Però atenció al Mataró, que té aquesta gran opció de gol, pot marcar el Mataró! Atorgar-se el gol Marcial, com poden veure, el Mataró acaba de fer el primer gol del partit. Roger parlava amb l'àrbitre, una jugada que neix d'uns dubtes en el centre del camp. Ara Serrano parla amb l'altre àrbitre assistent, Antoni Rafa. Algo ha passat en el centre del camp, els jugadors de l'Espanyol s'han quedat aturats i Marcial ho ha aprofitat per fer l'1-0. Sorpresa en el partit, aquí tenim a Marcial, ell s'ha fet l'autopassada per sobre el porter i ha defensat que Sol de Villa no pogués refusar. Aquí veiem com li ha aixecat molt bé Marcial la pilota, Sol de Villa no hi arriba a temps, no cau Sol de Villa per l'empenta del jugador del Mataró, sinó perquè s'ha estirat per intentar evitar el gol. El gol de Marcial, doncs, als 36, gairebé 35 de la primera meitat, i la celebració de Mataró. Tot un símbol per l'equip mataroní, que es col·loca d'aquesta manera per viure el que pot ser la seva classificació per jugar la seva primera final de la Copa de Catalunya. Hem sentit el xiulet de l'àrbitre i va Monti. El llançament de Monti, gol, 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 gol. El Mataró a la final. El Mataró a la final. El Mataró a la final. L'equip de tercera divisió acaba de deixar fora de combat l'Espanyol, els jugadors de l'Espanyol que marxen corrents perquè acaba de produir-se una pacífica inicialment invasió de camp. Però evidentment el que queda clar és que l'alegria és pel Club Esportiu Mataró. Aquí tenen el remolí de persones que s'ha format. 4-3 a la tanda de penals, la victòria pel Mataró. Sona l'himne. També sentíem una música, però evidentment els mataronins poden disfrutar ja de la seva victòria. En veiem el president de l'Espanyol, Daniel Sánchez Llibre. I la pancarta, sí, sí, dels que tenien raó, que està premonitòria. Veurem si el Barça haurà de tremolar davant d'aquesta final o no, però el que queda clar és que el Mataró ja ha fet història classificant-se per la final, quan els nostres companys des dels estudis centrals de la Televisió de Catalunya Sant Joan Despí vulguin, podrem veure la repetició dels dos gols.